Hola a tothom. Ens trobem ja a la quarta setmana del trimestre i en aquesta ocasió, com ja haureu vist, treballarem una aplicació que s'anomena Google Drive. Google Drive permet tant emmagatzemar fitxers en línia com utilitzar una aplicació que s'anomena Google Docs que ens permet modificar determinats tipus de fitxers. Com sempre, trobareu tota la informació a l'aula virtual. A l'apartat recursos teniu un vídeo que us he preparat explicant els conceptes que necessiteu saber per fer aquesta activitat. Després teniu altres recursos que també són interessants, com un vídeo explicatiu sobre el funcionament de Google Drive i un curs bastant complet de Google Docs per tots aquells que vulgueu aprofundir en aquesta aplicació. També trobareu l'accés a Google Drive. A l'apartat d'activitats trobareu, com sempre, les activitats de la setmana, que us haureu de llegir en deteniment, perquè és on s'explica què heu de fer, una fitxa d'autoavaluació, que ja veureu que necessitareu per fer aquestes activitats, els criteris de valoració, per saber exactament què és el que us demanem i com ho puntuarem, i un fòrum en el qual ens haureu d'enviar una part de les activitats que fareu aquesta setmana. Bé, anem a veure exactament què és el que heu de fer. En primer lloc, el que haurem de fer és descarregar-nos aquesta fitxa d'autoavaluació i posteriorment pujar-les al Google Drive i modificar-la mitjançant el Google Docs. Anem a veure com es pot fer. D'entrada, fent clic damunt d'aquesta fitxa d'avaluació, li diem que ens desi el fitxer en el nostre ordinador. Per exemple, li podem dir que ens ho desi a l'apartat biblioteca, a l'apartat biblioteques, a documents, podem crear una carpeta que s'anomeni TIC i un cop l'hem creada podem desar la graella d'autoavaluació de la quarta setmana dins d'aquesta carpeta. Bé, un cop la tenim baixada ja podem accedir al Google Drive. El Google Drive ens demanarà que ens identifiquem. Es tracta d'una aplicació de Google, per tant haurem d'introduir les nostres dades de Google, el nostre nom d'usuari i la nostra contrasenya, i quan hi accediu veureu una interfície com aquesta. És possible que si mai heu utilitzat el Google Drive aquí no trobeu res, però a mesura que aneu utilitzant ja veureu que tots els documents que aneu pujant o aneu creant al Google Drive us aniran apareixent en aquesta interfície, en aquesta pantalla. De fet, el Google Drive ens permet crear determinats tipus de documents, com carpetes per organitzar els nostres fitxers, documents de text, presentacions multimèdies, full de càlculs, formularis, dibuixos, però també ens permet pujar fitxers que ja tinguem creats, com és el nostre cas. Nosaltres tenim la fitxa de la graella d'autoavaluació que hem baixat des de l'aula virtual i ara el que volem fer és pujar-la en el nostre compte de Drive. Per tant, en aquest cas no anirem a l'opció Crea, sinó que anirem a l'opció Penja. Fem clic a Penja, li diem que volem penjar en aquest cas un fitxer i haurem d'anar a localitzar dins dels meus documents TIC el fitxer que he descarregat al meu ordinador. El selecciono, li dic que me l'obri i aleshores hem de decidir si volem que ens mantingui el fitxer en el format en què es troba originalment. Si volem que sigui així hem de desactivar aquestes dues caselles, però en aquest cas no el podrem modificar amb el Google Docs, o si bé volem que ens el converteixi en el format que utilitza Google Docs per poder-lo modificar posteriorment. Com que és això el que volem fer, activarem l'opció Converteix documents, presentacions, fulls de càlculs i dibuixos al format de Google Doc corresponent i ja li podem dir que inici la càrrega. Ens apareix un quadre de diàleg en el qual ens indica quin és l'estat d'aquesta càrrega i quan aquesta càrrega s'ha completat doncs ja podem accedir al nostre document, que veieu que està aquí. En aquest cas, si faig clic al seu damunt, se m'obre el document i ja el puc modificar. Es tracta senzillament de que introduïu el vostre nom i ompliu aquesta graella d'autoavaluació posant una X a cada un dels ítems
segons penseu si l'heu fet bé, regular i malament. I al final de tot haureu d'introduir quina qualificació penseu que és la que us mereixeu aquesta setmana. Bé, senzillament, quan teniu pujat el document a Google Drive, ja no cal desar-lo, es desa automàticament, de tant en tant es va desant, aquí teniu l'estat en què es troba, en aquest cas ja s'han desat, per tant no heu de desar-lo, senzillament tanqueu aquesta pestanya i quan torneu a entrar al vostre compte de Google Drive trobareu el document actualitzat. Si tornem a l'aula virtual, la segona activitat que hem de fer és compartir en un missatge del fòrum autoavaluació, haurem d'enviar un missatge en el qual hi hagi la URL del document que hem pujat al Drive. Per tant, hem de saber com podem aconseguir aquesta URL. Si tornem al Drive, i accedim de nou al nostre document, veureu que en l'extrem superior dret hi ha una opció que s'anomena Comparteix. Si fem clic a Comparteix, ens apareix la URL d'aquest document. Però heu de vigilar perquè en aquest cas només podreu aquest document només el podrà veure vosaltres, que sou els propietaris d'aquest document, i les persones amb les quals l'heu compartit. En aquest cas apareix com a propietari CFA Palau de Mar, en els vostres casos us apareixerà lògicament el vostre usuari. Per tal que jo pugui accedir en aquest document, m'haureu de convidar i per tant haureu d'introduir aquí el correu de cfapalaudemar@gmail.com. En aquest cas no té gaire sentit perquè, evidentment, l'usuari CFA Palau de Mar s'està convidant a si mateix, però vosaltres sí que haureu de convidar el usuari CFA Palau de Mar per tal que jo pugui accedir als vostres documents. Un cop heu introduït aquesta adreça, feu clic a Comparteix idesa i ja podeu copiar aquesta URL que serà la que haureu d'introduir en el vostre missatge al fòrum. Bé, quan hagueu fet això, una altra activitat que heu de fer és fer un escrit en el blog. I per fer un escrit en el blog haureu de fer una captura de pantalla en la que es vegi que teniu el document penjada en el Google Drive. Com ho podem fer? Doncs la manera més senzilla de fer-ho, tot i que n'hi ha d'altres, és fer clic a l'opció Imprimir pantalla del vostre teclat, amb la qual cosa aquesta pantalla quedarà gravada en el portapapers del vostre ordinador. Ara senzillament ja haureu d'obrir un programa d'edició d'imatges, per exemple el Paint, que el trobareu a tots els programes accessoris Paint. En el moment que teniu obert el Paint, ja senzillament podeu enganxar i ja teniu aquí la imatge de la vostra captura de pantalla. Un cop heu fet això, el que podeu fer ja és desar aquesta imatge en el vostre ordinador, fent clic a l'opció Guardar como. En aquest cas podem anar a Biblioteques, Documents, TIC, posem el nom que més ens convingui, per exemple, captura de pantalla, i ja tindrem desat, en aquest cas ens desarà en PNG, podem optar entre les diferents opcions, com per exemple PNG o JPG, qualsevol d'elles són vàlides, podem desar la nostra imatge i ja tindrem la imatge preparada per poder-la utilitzar en l'escrit de 100 paraules que haurem de fer aquesta setmana en el nostre blog. I per acabar, la darrera activitat que haurem de fer és, a part d'introduir 2 tuits al llarg de la setmana amb el hashtag TICPalaudemar, el que haurem de fer és seguir com a mínim a 5 companys o companyes de l'aula, de la nostra classe. Per tant, el que haurem de fer és entrar en el Twitter. Quan entrem en el Twitter podrem localitzar els nostres companys. Això ho podem fer o bé a través del fòrum de la tercera setmana en el qual heu hagut d'anar penjant els vostres usuaris de Twitter, o si no, una manera més senzilla és mitjançant el hashtag TICPalaudemar,
podeu buscar tots els tuits que s'han publicat amb aquest hashtag i aleshores podeu accedir a les diferents persones que han utilitzat aquest hashtag. Per exemple, en aquest cas puc accedir en el perfil de la persona que ha utilitzat el hashtag i senzillament el que he de fer és fer clic a segueix i amb això ja l'estaré seguint i per tant quan jo accedeixi amb el meu timeline ja els seus tuits quan tuitegi evidentment m'apareixeran. Bé, i això són totes les activitats que heu de fer aquesta setmana. Que vagi molt bé.